Hola, família! Com ja sabeu, s'ha costat al final de curs. Trrr. Ja hem fet el primer maquillatge de l'Escola del Bosc. Ara anem per la segona opció, que com sabeu podeu fer-la del color que us doni la gana. Que escollir, que sigui una mica acord també amb el vestuari que et porten. I o els colors que tingueu, perquè és que el meu vestit és vermell i no tinc color vermell. Pues... el que hi hagi, senyores. Això mateix. I com ja sabeu, farem servir aquestes paletes... Del Superstar que hem conegut. Sí, bueno, els hem conegut fa molt poc. A la botiga del Gòtic, nens. I després en aquest farem uns petits canvis, que també podeu fer-ho en l'altre. Per acabar, li posarem uns polvos d'aquestes matisadores per si suen molt, doncs no se desfamoron i tot. Sí, i mira, aquí també hi ha una... Això seria com una mena de laca de cara, per dir-ho sí. D'alguna manera, fijador de maquillatge. Fijador de maquillatge, però si ho fem servir amb aquesta d'aigua color... Fa així, tururut fandango. Tururut fandango, o sigui que... En polvo matisador. Que si en tenim bé, si no, no passa també. Res. I d'il·luminadors aquests farem servir aquests. Que també són brillis, brillis i corponers. Ja ho veureu. Doncs comencem. El lío. Doncs ja estic jo aquí proveïda amb el meu mirall especial per veure'm. I aquí, a la foto, que ja us la mirarem sí, de posar per aquí. I us la posarem bé perquè, si sí. No... És un despitote. Del que farem... I més a dir els colors que vols. Sí, jo ara, mira, per fer-ho diferent, jo vull... Això és... Jo vull vermell, això és més aviat rosa, però jo com que portaré un vestit que porta coses de vermell, vull... Bueno, aquí hi ha dos tons de vermell. Això és taronja. Taronja i vermell. Bueno, és igual. És igual. Aquests dos, una mica, per si hem de fer matís i tota aquesta pesca. I després... No, blanc, aquí. Vull blanc. Blanc. Ja està, ja ho tinc. Mira, vaig traient les proteccions. Jo sempre guardo amb la protecció aquesta perquè es guarda molt millor. Ara t'ho poso, eh? Pues tu anava fent blanco perla. Blanco perla, no. Blanco perla, no. Vull blanco blanc, perla, no. Blanc nuclear, ara. Pues això, com ja sabeu, amb dos pinzells, o sigui, sí. amb aquest tipus i amb aquest tipus, teniu més de sobre. Si feu servir d'aquest tipus així, també, que aquests els venen a Primor... Molt bé, de precio, molt baratos, i teniu més que suficient. Hala, que bé que m'ha quedat. Hala. Vale? I el mateix, podeu fer-ho amb el pinzell o podeu fer-ho amb l'esponja, la part aquesta més difuminada. Nosaltres, per treballar amb nens, la veritat que ens agrada molt fer-ho així amb l'esponja, perquè és ràpid, és eficaç i és resultant. I farem com abans, vale? Versió 6 anys, versió 3 anys, perquè, com hem dit en l'altre vídeo, si amb els petits els hi pintes els ulls així, es refrega, no sé què, que si ploren, que si... Bueno, ploren perquè tenen gana, perquè estan cansats, perquè ja sabem tots com són. Perquè estan nerviosos. Vale, no és que... No, no pues, perquè és la vida. Perquè és la vida, llavors es frega, no sé què, i així, i és un desastre. Sí, i el que no li agradi maquillar-se, doncs també, una mica així, vinga, al carrer. I la part aquesta d'aquí del nas i la boca, pues el mateix, perquè comencen a treure mocos, que si tu sí, que no sé què, és això, i llavors és una pastarada. Sí. Doncs pues anem a l'iu. Anem 6 anys. Aquí així una mica... És que clar, és que és com per gustos colors. Hi ha nens que inclús que són petits, quan hem fet nosaltres maquillatges així amb festes i animacions, inclús amb events corporatius, hi ha nens que se senten, queden quiets i s'ho disfruten. I hi ha nens que no dic que no els agradi anar pintant, però que no tenen la paciència. Aleshores... O que no els agrada, no. O sigui, aquest dic de 3 anys, però si un de 6 anys no es vol maquillar o no li agrada, sí. I li agrada més aquesta versió, també, que no és... Sí, i també penso una cosa jo, Sobretot en aquestes edats que són tan petits, si algú no vol venir maquillat, que no vingui maquillat. M'explico, o sigui, hi ha coses a la vida, una de prioritzar. Hi ha coses que són de prioritat i hi ha coses que no. Per exemple, si tu t'has compromès amb un grup i tens el festival, doncs això és una prioritat, això sí. Ara, anar més pintat, anar menys pintat, fer-te un colorete d'allò, això és, jo com ho veig des del meu punt de vista, bastant secundari. O sigui, un cop tu ja t'has vestit, que això sí, clar, perquè si no, si vam tots a l'Escola del Bosc vestits de follet, i tu t'apareces vestido de rana, home, doncs no és el que hem parlat. Bueno, si és de rana encara perquè té
Sí, no, però vull dir... mirin, però si venim no, tots de follet clar. I tu vens de princesa Leia, clar. Que la força t'acompanyi, pues Houston. Clar, no, i a veure, i que diem la veritat, que els hi hem d'ensenyar des de ben petits una mica el que és el tema del compromís. El que passa que també hem de, com ho diuen allò, hem d'escollir les nostres batalles o alguna cosa així. Vull dir que tu has de veure què és prioritari i què és no tan important i pot ja passar més a un pla secundari. Bueno, jo del que poso el dibuix així, com ja sabeu, faig el que em surt... Una versió lliure, sí. A mi em fa gràcia perquè l'estic jo aquí aguantant perquè no se'n vagi no s'apagui la pantalla i ella està creant dos apps. Bueno, però és més o menys seguir una guia, perquè el que tens aquí en els dibuixos... No, gira. El que tens en els dibuixos, doncs... Pues... No, no, sí, jo estic amb tu. I estàs fent servir la brotxa, ara quina, la biselada, no? No. Ah, no, la de lengua de gato. Ai, doncs pues, ja deia jo que era molt gruixut. Bueno. Sí. També està bé, tu. També està bé. Val. I versió en 3 anys, que anirem encara molt més ràpid. A veure, tu xerra. A veure, no, jo ara em anava a mirar. És que jo tinc un punt... Bueno, està bé. Està bé, diguéssim. És una versió lliure del que hi ha, però ja es tracta d'això, de que feu una versió lliure vosaltres mateixes. Sí, no, sí. Perquè després és que jo no sé pintar, és que jo no sé dibuixar, és que tal, és que Pasqual, és que... La intenció és el que conta i passar-s'ho bé és el que conta. Jo l'únic que hagués fet és ara sí, aquesta, sí, amb l'albiselat, i això sí, amb un pinzell potser petitet, amb una brotxa més petiteta sí que hagués fet la zona de la flor perquè es veu una mica estranya, així amb la brotxa grossa. Sí, però bueno, si agafeu la brotxa gorda, més per feina, vale. Perquè a vegades és necessari, ja doncs està, està sí, mira, i aquí així, per repassar una mica el vermell, i ja està. Aleshores, agafo, mira, agafaré el ros aquest d'aquí... Rosa i rojo, patada en el ojo, Aurora. Tu pues... això ho has de saber. Rosa i rojo, patada en el ojo. Pues lila. Lila? No, lila també són... Si són oposats de complementaris, Aurora, tu la roda aquella de... Me niego, treu el... No, em nego. Mira, si vols, et deixo que m'ho arregli... Però com vas a posar cobre amb el... Tu arderàs en el caldero de Satà. Mira, com a molt et deixo va, aquest. Vale. Aleshores, pues... color bronzo, que també queda com el cul, però no passa res. No, perquè poso així. Ai. Jo ara em voldré veure amb el meu mirall, posa't que m'he portat. Posa't així. Aleshores, aquí, posa'm aquí així, com si fos a la flor. Ai, t'estic enfocant aquí. I ja està. Veus? Ja ho tenim. És que... Bueno. És que... Sí. Ai, i ara aquí. Però rosa i rojo patada en el ojo de tota la vida. Bueno, pues això, a mi... Teníem una alumna diguis... que ho deia això. A mi... Ara deu ser gran. No, no, a tu, a tu. I llavors doncs, tenim aquestes Glowing Fringing Shimmer Shimmer Highlighter Eyeshadow. Sí, això és més del que un podria tenir a casa. Sobretot... Vale, de purpurines d'estes de colores. Sí, sí, sobretot si us agrada una mica això. Llavors els petits pues, els hi poses aquí així, els que vulguin maquillar-se més, sí. Els hi poses aquí, els hi poses una miqueta de color d'aquest així. Que si encara tens purpurina, pues doncs la... es pot utilitzar, però... Que no, pues... doncs... no. Pues no. Que em vols comprar perquè t'agrada molt d'això? Mireu fórmules veganes d'aquestes. Vegana, bueno, ara com que hi ha d'això, són veganes... Biodegradables... I no sé quines històries i... més. I... no animal testing. Això. Llavors doncs, tenim aquestes purpurines que també pots agafar així i posar una mica aquí. I com hem dit abans, en els ulls, doncs millor que no, perquè et pots fer mal. Sí. Que si un dia li poses, doncs tampoc passa res, però no sí. És... Abans se'n posava més, però sí que és veritat que si algú tenies la mala sort que li anava a l'ull, doncs tururut fandango. Jo a vegades quan em diuen me'n poses a l'ull, em poso en aquesta banda d'aquí. Sí, i després si teniu paletes d'aquestes enganxines sí. Que estan molt de moda de maquillatge i així i els sí. Hi voleu posar, també. També per aquí, vale? Per aquí aquí perquè costat, a més, si cau, va cap avall. I això,
Que es volen pintar els llavis? Amb el que tingueu. Que no se'ls pintin. Que volen anar pintat la meitat d'un color i la meitat de l'altre? Que els surti us acompanyi. Bàsicament. Que diu, mama, jo vull de color granate, no sé què. Fill, per què em fas això? Fill! Ja està. Doncs fins aquí. No ho deixaríem aquí? Sí, ho deixaríem aquí. Adeu!